dels usuaris de cànnabis, amb el qual mesclar això en altes hores de la matinada o amb altres drogues o amb altres mogudes no ens semblaria correcte tampoc. Vol dir que també estem d'acord amb que hi hagi una limitació d'horaris. També es parla de la venda d'altres substàncies com poden ser el tabac o altres drogues o l'alcohol en les associacions. També és una cosa que entenem, és a dir, el tabac és un assumpte que està regulat a tot arreu, vol dir que no tindria sentit que nosaltres no haguéssim de passar per aquí, és a dir, tampoc veiem que les associacions hagin de fomentar el consum de tabac, amb el qual posar a l'abast del soci o de l'usuari la dispensació de tabac també creiem que podria ser un error en aquesta línia de la prevenció i de la salut. Després hi ha mesures de control entorn a les qualitats, no, a la qualitat de les substàncies, no em sembla que més o menys ho estic dient tot. Sí, la limitació de distància. Limitació de distàncies, aquest també és un tema que ens preocupa. Entenem que no es vulgui veure una associació cannàbica davant d'una escola o d'una llar d'infants, això en som conscients, amb la qual cosa amb aquest tema no hi entrarem, sí que entenem que hi ha una distància mínima, com a mínim amb alguns d'aquests centres que poden ser susceptibles de generar inquietuds o dubtes o malestars, és a dir, ja hem vist alguns ajuntaments on les associacions de pares i mares no estaven massa d'acord amb que les associacions cannàbiques estiguessin al voral de les escoles, això també ho entenem. Entenem que pot ser lògic que hi hagi una distància entre club i club per evitar grans nuclis on hi hagi massificació de les associacions. Entenem que l'associació ha de ser una resposta social a un consum, a una necessitat dels usuaris, però no un projecte econòmic o mercantil on el que es busqui és proliferar i on el que es busqui és un moviment econòmic, sinó que ha de ser una entitat capaç d'aglutinar si cap a tot el barri sencer. Aleshores, d'alguna manera també entenem que hi ha aquestes distàncies. Ara, aquest sí és un tema que ens preocupa moltíssim, ja que la Generalitat de Catalunya no ha arribat a fixar unes mides. Per falta de competències no és, ja parlarem de la falta de competències o no que té la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, entenem que ha sigut més aviat una falta de consens polític, haurem de seguir treballant en aquest tema. Creiem que la Generalitat de Catalunya té competències perfectament per establir uns límits màxims i mínims per evitar que després els ajuntaments interpretin això cadascun a la seva manera. Tenim l'exemple de Castelldefels 2 dies, fa 3 dies? 3 dies fa que aprovava una regulació on fixava unes distàncies mínimes entre municipi, entre associació i hospitals, o centres sanitaris i centres educatius i altres associacions d'1 quilòmetre de distància. Evidentment, si agafem un Google Maps i busquem Castelldefels i intentem quadrar amb aquestes mesures una associació, veurem que és pràcticament impossible o impossible. Amb la qual cosa, aquest tipus de mesures, sense que siguin més concretades, ens preocupa molt que puguin portar a discriminació o a pràctiques d'aquest tipus. Aleshores, nosaltres aquí sí que alcem un avís que per nosaltres és una prioritat que alguns detalls d'aquesta regulació es concretin molt més.